Les drogues són presents en tots els sectors de la societat, però les xifres es multipliquen de manera exponencial entre els joves delinqüents. N'hi ha molts que són drogadictes i molts que tenen també problemes de salut mental, majoritàriament trastorns d'adaptació i de conducta. Per atendre aquestes situacions, al Centre de Menors Els Til·lers s'ha creat una unitat terapèutica específica. Els espais, per les ràtios entre menors i professionals, per l'atenció més individualitzada, la unitat terapèutica dels Til·lers és com una illa dins els centres de menors de Catalunya. Aquí vindran els joves a qui el jutge condemni a un internament terapèutic i els menors que els psicòlegs i psiquiatres dels diferents centres de menors proposin per fer un tractament més intensiu del que fan ara. Des de trastorns de conducta, trastorns de personalitat, sobretot trastorns de personalitat límit i trastorns afectius i toxicomanies, i l'abordatge que es farà és un abordatge integral. Aquí, a la unitat terapèutica, es planteja el tractament com un tot, en què tanta importància té el psicòleg, el psiquiatre, com el mestre o l'educador. I s'intenta no oblidar que més tard o més d'hora sortiran en llibertat. Intentar esbrinar o fer un puzzle de tota la seva situació externa, no? Perquè per molt que milloris a l'individu, aquest individu quan surti tindrà una situació X i l'objectiu és millorar aquesta situació X que et pot tindre fora. Per això es treballa tant amb les famílies i per això es treballa tant amb el seu medi extern. Aquesta unitat es vol convertir en el model a seguir de tots els centres de menors, però la massificació que pateixen i la necessitat de controlar els brots de violència fa que, de moment, no sigui fàcil d'aconseguir. En la inauguració d'aquesta unitat, el conseller de Justícia ha afirmat que determinats entorns d'oci agredeixen als joves i ha cridat a la responsabilitat social. Si no hi ha una resposta, gairebé diria una certa rebel·lió social contra aquesta amenaça permanent, més que amenaça, contra aquesta agressió permanent, les administracions, per molts de recursos que hi posem, no podrem nosaltres sols resoldre el problema. La unitat terapèutica situada al centre Els Til·lers té una capacitat de 12 places residencials i 15 d'hospital de dia. Costa 1 milió d'euros anuals.